la font, si tenim una proposta ben clara, és la de modernitzar, dinamitzar i transformar l'economia local. No podem continuar amb les mateixes polítiques des de fa 40 anys. Per això, nosaltres volem impulsar des del propi Ajuntament polítiques actives d'ocupació, amb la posada en marxa del Pac Safor, que realment consisteix que a nivell comarcal hi haurà un comitè format per sindicats en el qual la gent que estigui apuntada en el servei d'alguna manera seran escollits per criteris objectius per a ser contractats a l'Ajuntament com a treballador públic. En segon lloc, posarem en marxa el projecte Lanzadera, en el qual tindrem professionals de coaching, d'assessorament i motivació amb la finalitat de traure el millor de cadascú dels aturats, tant de joves com de majors de 55 anys, per a poder donar l'oportunitat d'introduir-se al mercat laboral. I també la segona via que consistirà en aquest projecte és fomentar l'emprendedorisme social. Aleshores, a partir d'ahí, nosaltres, l'Ajuntament de la Font, donarem ajudes de préstec participatiu a cadascú dels seus participants fins a arribar als 3.000 euros amb la finalitat de poder fer una activitat econòmica en aquest poble. Això suposarà una injecció de diners a l'economia local per a reactivar l'activitat econòmica al nostre poble. En tercer lloc, és més important que la Font se promocioni com a poble, que tinga una marca forta, i per això anem a impulsar una estratègia global i sectorial, el turisme, el comerç i sobretot l'àmbit empresarial, en col·laboració i involucrar a tota la població per a poder reactivar la nostra economia local. I per tot això caldrà també de dotar de nous canals d'informació per a poder promocionar la nostra marca i fer-nos valdre a la nostra geografia. I per últim, no vull descuidar la proposta de l'economia solidària, l'economia col·laborativa. Per això l'Ajuntament de la Font crearà una plataforma de compartició de cotxes en el qual des de la Font podem anar a Oliva sense passar el trajecte que moltes vegades passa d'anar-nos cap a l'Alqueria per agarrar un autobús i anar-nos cap a Oliva. I així altres tipus de trajectes regionals i nacionals. Perquè si una cosa està ben clara, de que si nosaltres no fem res, els altres tampoc no van a fer res. Per això ens hem d'involucrar i sumar-nos en reorganitzar l'economia, en ser més soberans i sobretot més autònoms. Ara més que mai, és el moment de la força.